Aquest dimecres al matí s'iniciaven els treballs per enllestir l'espai on es farà la tercera edició del Festival Musical per a Joves Barraques. Durant 2 dies, el 15 i el 16 d'agost, les pistes municipals d'atletisme ubicades a l'Avinguda de la Pomareda de Malgrat de Mar acolliran les actuacions de Mojinos Escocios, l'Orquestra Diversiones i 4 bandes locals més. Barraques obrirà les portes a les 10 de la nit i es tancaran a 2:45 de la matinada. També hi haurà un espai destinat per les 7 entitats i associacions del municipi que s'han volgut afegir a l'esdeveniment. L'organització de Barraques ha previst a més un espai on es podran adquirir gots reutilitzables i per primera vegada hi haurà servei de recollida selectiva. La decisió d'ubicar el Festival de Barraques a les pistes d'atletisme amb un aforament de més de 6.000 persones no és un altre que el de reunir totes les condicions de seguretat possibles i provocar les menors molèsties als veïns. En el decurs de la roda de premsa que s'ha fet per presentar l'acte, un dels organitzadors ha parlat sobre com s'hi pot accedir. Els 3 punts d'accés que hi haurà per anar enguany a Barraques 2008 seran per la gent del poble, a través del pas subterrani que està a davant de la cooperativa de Malgrat, per la gent que ve des de l'estació amb tren, serà des de l'estació a peu fins a l'Avinguda Pomareda davant de les pistes d'atletisme, i per la gent que ve amb cotxe, la idea seria que entressin pel polígon industrial i llavors anessin direcció cap a Palafolls fins al Molí Vell. Passessin Palafolls, agafessin la carretera direcció Blanes i al Molí Vell es desviessin pel Pla de Grau. Segons el regidor de Joventut, Jordi Romero, el pressupost total d'aquesta activitat és d'uns 56.000 euros, 27.000 dels quals serviran per pagar el concert de Mojinos Escocios, que és un dels pocs grups mediàtics amb un caché assequible. L'Associació de Barraques preveu una bona assistència de públic i ja estudien la possibilitat d'organitzar altres concerts de cara a la Festa Major d'hivern.